Hola, companys, bon dia. Què, com us trobeu? Us trobeu bé? Jo em trobo molt bé una altra vegada. He sortit a córrer, he tornat a volar. Això és increïble. I per primera vegada en fa molt de temps he tornat al gimnàs. La veritat és que només he fet el parguela, però bueno, em sento bé. El que passa no tinc gaire temps, encara tinc que dutxar-me, tinc que dinar i anar a treballar. Però volia compartir amb vosaltres una història que em va passar ahir, que m'ha fet pensar. Va sobre la meva dona. La meva dona li va passar alguna ahir que em va fer pensar. Resulta que ella és veterinària i se li va anul·lar una cirurgia que normalment les té al migdia. Va decidir anar al gimnàs. Li vaig portar la roba jo d'imprevist perquè pogués anar al gimnàs i un cop allà es va donar compte de que, hòstia, no tenia les bambes. No tenia les bambes. En un moment d'aquests, anant al gimnàs, se les va deixar allà i ja no les ha trobat. Què faria una persona normal en aquesta situació? Bueno, ho deixaré per un altre dia. Me compraré unes bambes i... avui ja és un dia perdut. No! Estic orgullós de la meva dona. La meva dona se'n va anar a comprar unes bambes noves al Lefties, el més barat que va poder... el que va trobar, perquè ella sap que és una circumstància momentània. I ja quan sigui l'ocasió ja se mirarà les bambes o li comprarem nosaltres per al seu aniversari o el que sigui. Ella va anar a comprar-se unes bambes i va fer la seva classe. Nois, és una lliçó molt important aquesta. Si vols, pots. Vinga, endavant. T'estimo, vida. I us tinc que comentar. Ahir quan vaig tornar a treballar li vaig comentar que m'havia fet un Instagram de fucking bèstia. No el volia ni mirar, li vaig insistir perquè mirés. No, me'n vaig a dormir. No, tens que mirar-lo. Tens que mirar-lo perquè això és èpico, és èpico. Ens vam fotre una panzada de reír. Hòstia, noi, avui ja no calia ni que fes abdominals al gimnàs. Quina panzada de reír ens vam fotre els dos. Joder, tio, això sí que és vida. I em deia que si us plau, que si... No sabem com va l'Instagram realment nosaltres, Jo estic experimentant aquí. Que si us plau, que si l'Instagram l'enllaçava d'alguna manera amb la seva persona, que, sisplau, que tallés darrere, que ella no estava casada amb mi, és igual. Ho diré, sí, estic casada amb tu, Mari Carmen, estic casat amb tu. És el que hi ha. I no serà, i li vaig avisar, i no serà l'últim vídeo. O sigui, oblida't, vés acostumant. Això no hi ha qui ho pari. Vinga, nois, molta força. Un petó a tots.